Aquest dimarts s'ha presentat al Consell Comarcal de l'Alt Urgell la 10a edició de la trobada de cantautors de Bescaran que es celebrarà aquest dissabte a la tarda. Una de les novetats d'aquest any és que no es farà el tradicional concurs de cantautors, ja que s'ha optat per convidar els cantants més destacats dels últims anys. Es fer un recull dels 10 anys. Vull dir, la novetat és que aquest any no hi haurà la votació popular, sinó que és un recull de tots els anys passats. La 10a trobada de cantautors de Bescaran comptarà amb una pregonera d'excepció, Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural. Tenim la sort de poder tindre la presidenta d'Òmnium Cultural, la Muriel Casals, que ens farà el pregó, i això tampoc és casualitat, és esforç de molta gent que hi ha al darrere i que hi ha treballat. Les actuacions començaran a partir de 2:15 de la tarda i tancarà la trobada un sopar popular.